Ben, doncs, bon dia, magnífiques conselleres i magnífics consellers. Darem inici, se les sembla, a aquesta sessió extraordinària del ple del Consell General d'Aran amb un únic punt de l'ordre del dia, que és de l'aprovació inicial, se procedís de la modificació de les normes subsidiàries de planejament aplicables als municipis de Canejan, Les, Bossòs, Vilamòs, Es Bordes i Vella Mijaran en relació amb els usatges i les construccions en soler no urbanitzable. Bé, com a vostès saben, aquesta és una qüestió que porta força temps, força anys, diria jo, pendent de resoldre, substitut a comptar de l'aprovació del Pla Director Urbanístic en 2015. Hi ha diverses raons per què se proposa aquesta modificació de normes. La primera és l'adaptació de la pròpia normativa i legislació. Per un costat, les normes subsidiàries han demorat obsoletes en qualques qüestions, en substitut d'empús, com digui, de l'aprovació del Pla Director Urbanístic, que marcava tota una sèrie de qüestions que les pròpies normes no recollien. Paral·lelament també hi ha una qüestió d'adaptació del llenguatge també dels textos normatius a les noves lleis, en aquest cas, d'urbanisme. Hi ha qualques qüestions importants a destacar en aquesta proposta de modificació de normes que, com digui, se basen en aquests tres àmbits que les expliqui ara. Un és normatiu, és a dir, d'adaptació de la normativa als resultats reals actuals del país i després a tota la nova normativa que anat gestant en aquesta qüestió. Una de les altres qüestions és l'ordenació del paisatge i del territori. En aquesta taula vostès veran que en força ocasions s'ha debatut sobre l'estat visual del paisatge de la Val d'Aran, l'empús de tota la transformació socioeconòmica que el territori ha patit i, per tant, d'aquest progressiu abandonament dels cultius, per dir, les terres, i la proliferació de petites edificacions, barratges, etc., que han un impacte més que destacat en aquesta visió. Entre l'AULOC, la raó també de proposar aquesta modificació ha que veure amb el sector ramader i amb el suport a aquest sector que, davant d'aquesta normativa antiga, se troba amb grans dificultats en substitut les noves incorporacions al sector. En aquest sens, començaria per aquest darrer, una de les qüestions que proposa aquesta modificació de normes és la creació d'una figura intermèdia, d'una figura urbanística intermèdia entre les dues que hi ha actualment, que era, per un costat, la tipologia de borda tradicional, amb unes mesures molt concretes, petites, tant maneig del semiextensiu, que se desenvolupa a Val d'Aran, i una disava que incloïa aquelles finques de més de 5.000 metres quadrats, que també, coneixent, com vostès també coneixen el territori, són pocs indrets que troben aquelles dimensions de finques. Per tant, el que es fa amb aquesta normativa és crear una figura intermèdia de finques de 2.000 metres quadrats que ja encaixen més en la realitat aranesa i que, per tant, faciliten també al sector i d'aquells ramaders, joves homogenis que volen bastir un edifici a borda en poder haver maneig del son bestiar que, com vostès saben, en Val d'Aran és de caràcter semiextensiu, el que vol dir és que en la primavera i l'estiu el bestiar en la muntanya, més que en hivern és obligat que sigui estabulat. A partir d'ací, què és el que determina també aquesta modificació? Si vostès rebremben, les normes subsidiàries no preveien la implantació d'aquelles petites instal·lacions vinculades a l'usatge domèstic i familiar, casetes de guard, petits barratges, etc., o de ramaderia familiar, per dir-ho d'alguna manera, sense activitat econòmica, això és important de destacar, i per tant això ha portat al llarg dels anys
doncs la proliferació de, com diríem, de barratges, barraques, aquest semi-xabolisme que, com digui, ho hem parlat en numeroses ocasions. També, paral·lelament també, doncs, no cal desgrambar que en context de canvi climàtic en què ens trobam, venguem els dies també d'aprovar inicialment aquella modificació també de la instal·lació de plaques solars, que ho carreguen que les normes subsidiàries, evidentment, en aquells anys no contemplaven i que ara amb aquesta modificació també de mure contemplar. Per tant, com digui, hi ha el besùn de la modificació d'aquestes normes, per això mereix que les digui, per adaptació al llenguatge normatiu i a la realitat del territori aranès. Ara, besùn de protegir el paisatge aranès i regular també, d'acord amb el principi de sostenibilitat i de desenvolupament sostenible, els usos i instal·lacions agropecuàries, que també caucarrenc que tant el propi sector ramader com en moltes ocasions els propis ajuntaments de la Val d'Aran porten força anys reclamant perquè també se troben en una situació de manca de legalitat en poder dar determinades llicències en aquest sens. Així també en aquesta modificació s'incorporen la identificació i establiment també dels moviments de terres, de murs de contenció, en plaçar determinades instal·lacions, causes que abans tampoc eren reconeixudes, com les digui la part de captadors solars o de plaques solars que també demoraven d'hora de normativa. A grans trets, aquestes serien les característiques de la proposta de modificació. Dir-les també que en aquest sens se remassen les demandes, com digui, dels diversos sectors afectats per a aquestes qüestions. En aquest sens sí que voleria, en primer lloc, agrair el treball per un costat a nivell municipal, de servicis tècnics municipals dels municipis que han també treballat en l'àmbit d'urbanisme i planejament del Consell General d'Aran, i molt especialment el treball en aquest sens de l'urbanisme del Consell General d'Aran, que ha fet un gran esforç de portar aquesta proposta de modificació, que és una proposta pionera en tota Catalunya, i que, com digui també, el que pretén és facilitar també la gestió posterior de l'aplicació d'aquesta norma. Amb això què vull dir? Per un costat, el propi text de la modificació incorpora la fitxa que sense aquest model obligatori dels propietaris, dels usatgers, facilitarà l'aportació de documentació i també cauques consells o directrius que les permeten adaptar-se al compliment d'aquesta normativa. Una normativa que avui aprovem de manera inicial, que ja ha rebut, per un costat, l'informe d'avaluació ambiental positiu, que demora la resta d'informes sectorials, i que, de no presentar-se al·legacions, se preveiria que cap al mes de juny va poder passar de 45 dies de l'aprovació oficial d'aquesta aprovació inicial, com digui, que s'eleva a la Comissió d'Urbanisme de la Val d'Aran en poder tenir l'aprovació definitiva. Per això que calculam que de cap al mes de setembre o octubre aquesta norma seria en vigor. I la normativa, i això també és important destacar, que, com diria ara, serveix també a dar cobertura legal als propis ajuntaments, que és veritat que serà d'aplicació l'endemà de la publicació, per tant, serem fideus a allò que marca la norma. L'endemà de la publicació d'aquesta normativa, els ajuntaments haurien d'obligar aquells veïns i veïnes a complir amb ella. Tot i una de la resta bé se li escapa, que la voluntat no era de càstig, sinó de convèncer a tots aquells propietaris del besùn, parlin en el cas de la qüestió més paisatgística, del besùn d'endreçar el territori en reserva de la biosfera, per tant, i caucarrenc que ha de poder progressivament, en un temps prudencial, amiar-se a terme.
Certament no són guaires les construccions que han una difícil solució que no sigui el canvi, l'enderrocament o el canvi. La gran majoria amb petites modificacions, adequacions, doncs serà fàcilment actualitzat. Diré també, com vostès han pogut comprovar, en aquesta modificació de normes no consta per un costat de l'Ajuntament de Naut Aran, perquè tal com ha passat també amb la qüestió dels captadors solars, iniciem aquesta proposta anteriorment. Aquesta modificació hi haurà unanimitat en els criteris, però és cert. I també diré també que en l'Ajuntament d'Arres de Bausen, tal com ha passat amb les plaques solars, també demanen els tràmits de poder entrar en aquesta modificació que demoram puguen en la major brevetat possible que tot el territori conté del mateix criteri. Aquesta seria l'explicació ràpida perquè vostès hauran l'expedient, hi ha una qüestió força tècnica, més que, com digui, pensi que avui també hi ha un dia d'aquell que podem dir d'històrics, perquè és un pas molt important en aquest territori que finalment hi ha un paisatge soñat, amb aquest suport al sector ramader que el govern d'Aran hagués, tots els que han estat anteriorment edat de manera clara, i podem presentar ja com a un territori que aposta per a sostenibilitat. Per part meva, aquesta seria l'explicació, en tot cas les passaria la paraula al grup de Convergència d'Arnes. Hola, bon dia, síndica, conselleres, consellers. En primer lloc, deixem posar el conseller César, que no ha pogut estar ahí. Nosaltres estem a favor de que s'ordeni aquest territori que hi ha de pesar. Aquesta modificació pensam que ja hi ha temps que ja falta. És un que cau per entorn dels pobles, que ajudarà substitut al sector ramader, de saber a què s'han d'atiar, i als ajuntaments també en quant a llicències. Demoram que això sigui efectiu, que hi hagi en compte l'entorn paisatgístic, que no se creen causes desproporcionades, que siguin adaptades al medi. Gràcies. Gràcies, consellera. Aquesta serà una d'aquestes qüestions en què la implicació de totes les administracions del territori i la implicació amb lleialtat també de Josep Sauti és bàsica. Els ajuntaments hauran evidentment complir, el Consell General d'Aran ha la seva part de responsabilitat en aquest compliment i per tant també tampoc descartam també poder haver un debat entorn del besoll o de l'oportunitat de lleu en què traiem la línia d'ajut en aquesta primera fase d'adaptació de totes aquelles edificacions que ja existissin en Avesens, no en tas de nova instal·lació, de noves persones que s'instal·len en una caseta de guard o un barratge, però sí d'aquell que dilluns al camp, per tant aquí ho podrà valorar. Més és important també assumir aquesta responsabilitat que hem entre tots i també dels veïns i vesies de la Val d'Aran en taula, com hem dit, en un territori que sigui soñat. Per tant, penso que aquest és un objectiu compartit en les darreres que també era el sentit de vot en Avesens, perquè evidentment aquesta sí que hi ha aquelles qüestions de país que no s'entendria que no anéssim tot i de la mà. Si no hi ha cap més qüestió al respecte, doncs passaríem ara a votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Bé, doncs força gràcies. En què així ho hagués ple extraordinari, com vostès saben, en breu n'hauran llaute, com acostuma ja d'habituda, entrar l'autrejament o la proposta d'autrejament de premi des del 7 de juny d'aquest 2025, que demoram poder comunicar a data en la major brevetat possible. Per tant, gràcies a tots i bon dia. Molt bé, gràcies.